La primera vegada que vaig venir a visitar pel meu compte Lloret de Mar, o millor dit, l'església, perquè estava fent un treball de final de màster sobre l'Enric Monjo, no trobava l'església. De manera que quan vaig donar la volta a tota la zona on hi ha l'església, vaig trobar dintre un estanc, o sigui, Can Bertran, i els vaig preguntar on és l'església, i ells em van dir, mirin, és aquí davant. Bé, doncs aquesta va ser, com qui diu, la primera visita més conscient d'aquesta església. Em va atendre en Joan Domènech després per poder veure les imatges de l'Enric Monjo, fonamentalment la Mare de Déu que presideix l'església. Aquesta seria la primera vegada. Però, esclar, a mi que em fes la cosa de venir a Lloret no ho vaig saber-ho fins el dia 2 de juny, el dia de Sant Elm, precisament. I després aquell dia em va cridar el bisbe i em va dir has d'anar de rector a Lloret de Mar. Per tant, ara, el dia 2 de juny, aquest proper 2 de juny, farà aquests 6 anys. I vaig venir-hi aquí a mitjan setembre, tot i que a l'estiu ja vaig anar portant trastos i llibres i coses meves aquí per traslladar-me a viure aquí. És curiós, però allà on falta més documentació és la de després de la guerra, quan s'ha de fer tot nou. I el que t'impressiona més és que, evidentment, es van fer malbé moltes coses amb la Guerra Civil, però que també se'n van fer moltes de malbé després de la Guerra Civil. Per exemple, tots els bancs de pedra del voltant de l'església, que són una pena que hagin desaparegut d'allà on eren, d'aquí al voltant de l'església. I, evidentment, com que és l'època que m'agrada més conèixer jo, la de després de la guerra, o sigui, les reconstruccions que es fan després de la guerra a les esglésies, m'interessa tots els bons artistes que varen venir aquí, en Joventeny, abans ja he parlat també de l'Enric Monjo, etc. Tots aquests artistes que són, evidentment, fonamentals referències de l'escultura religiosa de la postguerra. Bé, l'amalgama d'estils ens ha d'estranyar, perquè si una església ha tingut vida durant, en aquest cas, 500 anys, és normal que a cada època hi hagin volgut deixar la seva llepada, algunes vegades amb més encert que d'altres, no? Però jo ja m'agrada que hi hagi aquesta amalgama. El que me sap greu, el que me sap més greu és que desaparegués tot el que hi havia d'abans de la guerra, quan es va fer les reconstruccions dels anys 20, que hi havia escultures de Llimona, que hi havia també escultures de l'Enric Monjo i d'altres pintures, com també es conservaven en aquest lloc del baptisteri peces antigues que han desaparegut. No sé si han desaparegut per tothom, perquè aquí hi ha un altre tema, que quan es van destruir les peces que hi havia a les esglésies no sempre desapareixien per tothom. Algunes es van poder salvar a les adreçanes, però la majoria es van destruir, però també hi havia gent que se'n van aprofitar i això és una pàgina de la història de l'art molt negra i molt trista també d'haver de descobrir que va haver-hi gent que se n'aprofitava però que no ho feien de bona fe, sinó que ho feien senzillament per després vendre-ho amb antiquaris o vendre-ho a l'estranger.